He estudiat, m'he format i vull tenir accés al mercat laboral en igualtat de condicions i oportunitats. Tenint un salari mínim a Espanya per sota dels salaris europeus, volent un salari en consonància amb el nivell de vida. Les grans empreses de l'IBEX 35 cometen frau fiscal. Cal lluitar-hi en contra i aconseguir una fiscalitat més justa. Volem un món més just i una societat més justa. Per això és necessari erradicar la pobresa. Per això exigim al govern la renda mínima garantida. Nosaltres reclamem el dret a decidir en tot allò que afecta les persones. El dret a decidir com a país, però també el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a l'habitatge. Nosaltres reclamem els drets per les persones. Però un salari... Hòstia. I vull tenir, no ho sé què vull tenir. La gent ha de poder fer... Ostres, no ho sé, m'ha atragantat. No sé si me'n recordaré.